marxat parlant amb Enric Morera i dient que quan parli amb Carme Forcadell, segurament, malgrat que no estigui a l'ordre del dia, és inevitable, perquè aquesta és la setmana que acabarà amb aquesta declaració de Forcadell al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, i, per tant, aquest binomi entre política i justícia indubtablement formarà part de la seva conversa. És la primera vegada que un càrrec electe, arran del tema del procés, és portat a declarar. La primera no, perquè n'hi ha hagut d'altres, però en tot cas és la segona autoritat del país, la seva homòloga. Des de fora, com es veu la situació política a Catalunya en aquest moment, senyor Morera? Bueno, es veu d'una situació d'una certa conflictivitat provocada per un tancament de qualsevol diàleg, perquè en el seu origen el Partit Popular va conrear molt un anticatalanisme i una recentralització de l'Estat, que això també ens afecta als valencians d'una forma molt cruel, i jo crec que la política, la bona política, la política en majúscules, ha de servir per a solucionar problemes, per a desencallar situacions, i en aquest moment jo veig que no n'hi ha una situació que permeta ser optimista o buscar aquesta nova situació que tenim en aquests moments. Crec que aquests plantejaments de frontó i d'enfrontament no són útils si volen realment solucionar els problemes de la gent. A Catalunya s'ha plantejat una situació d'un conflicte democràtic impulsat per una gran part de la ciutadania, i tot això haurà de concretar-se en alguna mena de solució en un context espanyol, europeu o el que siga. Però, en tot cas, hi ha aspectes d'aquesta involució, d'aquesta falta de diàleg o d'aquest tancament i aquesta recentralització per part de l'Estat que a nosaltres com a valencians també ens han afectat i ens preocupa moltíssim. Entrem-hi, doncs. Un any i mig de presidència a les Corts, un any i mig de nou govern a València. Com està funcionant aquesta coalició que dèiem inèdita de Compromís, Partit Socialista del País Valencià, i el suport des de les Corts de Podem? Sí, en innovació. Sabíem que havien de tornar a la normalitat. El nostre país ha viscut una certa anormalitat propiciada per 20 anys de majories absolutes democràtiques del Partit Popular, però amb una situació que se va prometre una terra mítica, i hem arribat a veure que el poble valencià s'ha empobrit, que ha perdut el seu sistema financer, que ha tingut un nivell de renda inferior. Hem obert els ulls, el poble valencià va reaccionar fa un any i mig en les passades eleccions i hem pogut concretar una coalició, un govern, un nou govern, presidit per Ximo Puig i la vicepresidenta Mònica Oltra, que està funcionant. Pel que a mi em pertoca a les Corts Valencianes, en un any i mig hem arribat a més acords i més consensos que en els últims 20 anys. És a dir, que estem demostrant que des de la diversitat se governa de forma eficaç per a solucionar els problemes de la gent. El fet que finalment el PSOE és qui hagi facilitat la investidura de Rajoy, que fins i tot ara s'hagi arribat a acords amb el tema de la despesa del dèficit, amb el tema del salari mínim, els fa patir una mica en el sentit que potser Ximo Puig no serà tan bel·ligerant amb el govern Rajoy amb tots els temes que tenen sobre la taula, que són molts en un futur? És a dir, els equilibris del PSOE amb el PP com poden afectar l'estabilitat parlamentària i governamental al País Valencià? Afortunadament, el govern i les forces que donen suport al govern tenim molt clar que el nostre primer objectiu és el nostre país, el nostre poble, i tenim un gran compromís per a solucionar els problemes i per a encaminar cap a unes vies de recuperar i refer-nos com a poble després el que hem passat aquests 20 anys. Però és evident que el context espanyol i també l'europeu o el global ens afecten. Volem que ens afecten el mínim possible per l'estabilitat i el funcionament del propi govern. Jo crec que n'hi ha un compromís per part del govern, per part de les forces que el sustentem, de centrar-nos molt en allò que és important en la nostra vida quotidiana, perquè tenim la responsabilitat de solucionar els problemes de la gent. Tenim moltes competències, pocs recursos, n'hi ha un problema gravíssim d'infrafinançament, i tots els grups de les Corts Valencianes han situat aquesta qüestió com una qüestió prioritària. Totes les forces. Això és inèdit. Entrem aquí, perquè jo deia en començar que el leitmotiv d'aquesta legislatura és reclamar més finançament per el que considero un infrafinançament de la comunitat valenciana. Li demanaria si pot explicar a l'espectador català, que sobre el tema de finançament també n'ha sentit a parlar i molt aquí, quina és exactament la situació de la seva comunitat? Tenim 43.000 milions de deute, això és el 43% del nostre PIB, és la segona conselleria, ens toca pagar uns 4.500 milions d'euros entre amortitzacions i interessos, estem hipotecats, i el que ja hem radiografiat, hem fet un peritatge des de les Corts, en una comissió de finançament autonòmic, que la falta d'igualtat, el principi d'igualtat
tant que no es respecta la Constitució, el principi d'igualtat, ens ha suposat una merma des del 2003 d'uns 16.000 milions d'euros. Nosaltres volem que el FLA, que és el Fons de Liquiditat Autonòmic, que és un mecanisme, no te donen el que el pertoca, te donen un crèdit, que se quede com a deute públic de l'Estat per a poder refer-nos i tal. Perquè li interessa a l'Estat espanyol, un dels motors de la seva economia, que és el País Valencià, perquè som una comunitat exportadora. Estem creant més ocupació gràcies a les noves polítiques. I els governs no creen treball, sinó que creen les condicions per a que l'ocupació i l'economia real funcioni. Estem funcionant bé, però tenim infrafinançació i tenim falta d'inversió pública territorialitzada. És un escàndol que rescaten les concessionàries de les autopistes de Madrid mentre nosaltres continuem patint la falta d'un eix fonamental per a l'economia catalana i sobretot valenciana, com és el corredor mediterrani. Confia que entrarà en els nous pressupostos de l'Estat aquest corredor mediterrani. El president valencià reclamava fa pocs dies justament que s'inclogui, però aquests són uns pressupostos, els de l'Estat, que encara no sabem com aniran ni sobretot qui els hi donarà suport. Afortunadament tenim una posició de país sòlida, valenciana, compartida amb Catalunya. Avui mateix està el president Puig i l'alcalde de la ciutat de València exigint i reclamant que aquesta infraestructura és fonamental per assegurar el nostre futur, però és fonamental que les infraestructures a l'Estat no se facin en criteris partidistes i polítics com s'ha fet fins ara, si Espanya radial, sinó que se facin tenint en compte els sectors econòmics i, sobretot, el benestar i progrés social. Però la manca de corredor mediterrani acumula ja molts dèficits, és a dir, ja s'està patint les conseqüències de no haver-lo tingut abans. Sí. És una gran anomalia. És que tenim unes grans anomalies que expliquen la involució econòmica que patim. Aquesta anomalia s'ha de superar. Perquè nosaltres volem corredor mediterrani que connecta els nostres ports, no el corredor madriterrani, que és el que el govern central ha propugnat sempre des del govern central. L'altre dia el president Puig va dir que s'entén més la necessitat d'aquest corredor mediterrani dels centres de decisió europeus a Brussel·les que en Madrid. Això és una anomalia. I això, en aquests moments, el govern central sap que té una posició valenciana molt ferma i una posició catalana. Tinguérem una trobada històrica perquè era anormal el que passava amb el president Puigdemont a la ciutat de València en el Saló de Cors del Palau de la Generalitat. Crec que n'hi ha una reivindicació clara i objectiva per a reclamar aquesta infraestructura. Que això es contempla en els pressupostos generals de l'Estat, ho veurem. Però estarem vigilants per a que no se continuï discriminant des de la desigualtat al poble valencià. El tema del sistema de finançament, que entenc que és el moll de l'os del que vostès plantegen, es diu que es començarà a obrir aquest meló en aquesta conferència de presidents que ha convocat Rajoy per al 17 de gener. Veurem. En tot cas, vostès confien en una reforma del sistema de finançament per pal·liar aquesta situació que ens explicava? És que si no es reforma i es canvia sobre el principi d'igualtat, les autonomies no tenen sentit. Són cartopedra, perquè se'ns assignen unes competències, no se'ns assignen els recursos per atendre aquestes competències, que són amples, i això crea insatisfacció per part de la ciutadania. Nosaltres tenim delegats competències molt importants, com l'autonomia catalana. I clar, si no tens els recursos per a fer front a aquestes necessitats, de què estem parlant? I s'ha d'afrontar en la fórmula de cafè per a tots? O això va ser un error que caldria no repetir? Ahir ja ve la política en majúscules, la política estadista. Nosaltres, com a País Valencià, com a poble que consideren que som una nació, som una nacionalitat històrica, que ve de l'antic regne que va fundar Jaume I, que teníem cors ja abans del procés democràtic, nosaltres reivindiquem la nostra nacionalitat històrica, com els catalans estan fent a través de l'Estatut, tombat per el Tribunal Constitucional, reivindiquem la nostra identitat. N'hi ha autonomies al conjunt d'Espanya que veuen l'autonomia com si fos una diputació més. Nosaltres no. Nosaltres tenim sentit d'autogovern, volem autogovernar-nos, volem des de la responsabilitat, des de la recaptació dels nostres recursos, la corresponsabilitat fiscal, i a partir d'ahir nosaltres tenim una posició valenciana per defensar els nostres interessos. S'ha dit que hi ha certament un front comú entre València, el País Valencià, Illes Balears, Catalunya i altres comunitats a l'hora de reclamar un millor finançament. Però la Generalitat ja ha dit que aquesta vegada no ho liderarà. Catalunya no es posarà al capdavant per liderar la negociació d'un nou sistema de finançament. Què n'opinen vostès d'això? Nosaltres som en aquest sentit, i nosaltres des del respecte absolut al que es pugui fer les institucions catalanes i els seus representants democràtics, nosaltres com a valencians tenim posició.
Tenim posició que hem elaborat des de fa molt de temps. Tenim una posició elaborada en l'Institut Valencià d'Estudis Econòmics. Tenim un responsable, que és el senyor Paco Pérez, i tenim una posició valenciana. En aquest sentit, nosaltres anem a participar en l'elaboració d'una solució. Ja li dic que en aquests moments ho veig difícil perquè el que s'ha configurat a l'Estat, de facto, és una aliança entre el Partit Popular i el Partit Socialista andalús, i amb el suport indirecte del País Basc. I en aquest sentit, evidentment, si va a canviar-se tot per a que tot continuï igual, malament. O així parlem de tot des d'una perspectiva d'estat per a incorporar realitats que en aquests moments estem insatisfets respecte a l'actual situació, o realment estarem fent un tratge que no acomodarà a les noves realitats que s'han expressat en el conjunt de l'Estat. Parla només per al sistema de finançament o està parlant també per una hipotètica reforma constitucional que es pogués plantejar aquesta legislatura, senyor Morera? És que és evident que el tratge de la Constitució s'ha quedat curt i és evident que nosaltres, com a valencians, que vam estar absents, no tinguérem força en aquesta primera transició, en aquesta primera etapa, nosaltres volem estar, i volem estar com a protagonistes, i volem exigir no només des de la nostra visió, des de la nostra posició com a valencians, sinó també per a superar les ineficàcies d'un estat molt ineficient i que peca d'un partidisme i d'una centralitat estèril que no contempla el conjunt de l'Estat. Nosaltres volem ser protagonistes, volem dir la nostra i volem participar des d'una posició valenciana que hem anat configurant a les Corts Valencianes. Voldrien ser reconeguda com a comunitat històrica, com ho són en l'actual Constitució Catalunya, Galícia, País Basc, Andalusia? Nosaltres ho som. En la Segona República no ho farem per l'alçament militar del col de juliol. I després nosaltres vam donar tots els processos per aconseguir la via del 151. El poble valencià té una identitat pròpia, té una identitat clara, té una identitat com a poble valencià, com a nacionalitat històrica, i volem autogovernar-nos. I ho estem fent bé. I este govern ho està fent bé. I en aquest sentit, des d'una lleialtat institucional, que volem ser protagonistes d'aquesta segona transició. Perquè o se superen les ineficiències de l'Estat, vist com ha funcionat en aquests últims 30-40 anys, o no eixirem d'esta. I el procés normal de la globalització és que cada vegada les decisions se prenen en àmbits més europeus, més globals, però cada vegada els àmbits infraestatals, les regions europees, els estats federals, han de tindre, per la proximitat, més capacitat de decidir la vida diària de la seva gent. Però el que està tibant més per trencar aquest vestit constitucional, sens dubte, és la força independentista de Catalunya. Li dic perquè aquí el que es planteja és si una hipotètica reforma constitucional, que encara ningú ha posat fermament sobre la taula, serviria per alguna cosa vist des de Catalunya, tenint en compte que la reivindicació aquí d'un 48% dels votants i d'una majoria parlamentària és ara mateix la reivindicació d'una independència. Es corre el risc d'obrir una reforma constitucional que no acabi d'arreglar, sobretot l'encaix de Catalunya? Bueno, això tindran que dir els propis catalans. No soc jo qui de decidir el que han de fer les institucions, representants del poble català i el poble català. És evident que n'hi ha un conflicte democràtic, un conflicte d'insatisfacció respecte a la realitat mogut per moltes causes. Jo crec que ha hagut una responsabilitat i un extremisme per part del Partit Popular en la seva deriva anticatalana. Al País Valencià van propiciar moltíssim un anticatalanisme que ha sigut un mal negoci per als valencians, molt mal negoci, perquè ens ha separat. És una anormalitat que no tinguem unes connexions ferroviàries com toca, o que siguem uns grans desconeguts, els catalans i els valencians, per desgràcia. I, per exemple, que no es pugui veure, no n'hi hagi encara la reciprocitat, que vindrà i prompte entre les nostres televisions, però jo crec que on hi ha bona política, política d'estat, política en majúscules, o tenim conflicte. I és el conflicte plantejat en termes democràtics. Però nosaltres, com a valencians, el que estem és en una altra dinàmica d'afirmació de la nostra identitat, de la nostra personalitat, d'allò que som. Som un gran poble, acabem de ser reconeguts per la UNESCO en les nostres falles. Som un gran poble, exportador, creatiu, festiu, sabem on volem anar i també volem participar en el redisseny d'aquesta segona transició. Ara que parlava de televisió, a l'octubre es van complir 3 anys del tancament de Canal 9.
Per quan l'obertura? Perquè, tot i que hi ha dotació, hi ha compromís, es van fent coses sobre el paper, porten vostès un retard pel que es fa als que es podria tornar a emetre. Bueno, sí, la via que s'ha escollit ha sigut de fer una nova llei, un nou model, s'ha fet, tenim la llei, tenim la recuperació del servei públic, tenim el pressupost, tenim l'òrgan de govern, que és el Consell Rector de la Ràdio i Televisió, i pronte tindrem una ràdio i televisió pública del segle XXI. Ara s'ha obert el procés per a seleccionar en un procés participatiu el nou director o directora de la ràdio i de la tele i, per tant, pronte tindrem un element vital per a la nostra indústria audiovisual, vital per a tindre una finestra al món, vital per a tindre un mitjà de comunicació que parle de la nostra realitat. Pronte què vol dir, senyor Morera? Pronte vol dir que jo calcule que per a principis del 2017 ja estarà en marxa, per la tramitació que s'ha fet. S'ha tingut que fer fins una comissió de ràdio i televisió valenciana a les Corts Valencianes que la van suprimir. La llei en un procés participatiu, en experts, i tot això ho tindrem pronte. I el que sí que li puc dir és que la voluntat del govern, expressada per el president Ximo Puig i per les forces polítiques, és que ja tenim la norma per a conveniar la reciprocitat, no només amb TV3, sinó també en IB3 i en aquelles televisions que puguem, perquè tenim un conveni plenament en vigor i que serà un instrument útil per a donar el pas de poder veure i poder intercanviar emissions. Mira, li vaig a donar una dada interessant. Al País Valencià, el meu fill és seguidor de la sèrie Merlí. Jo, la veritat és que veig poca tele perquè tinc... Es va acomiadar el dilluns, no? El dilluns amb un gran èxit d'audiència aquesta segona temporada. Vaig arribar a casa per celebrar la vespra de Santa Llúcia, que van fer el dimarts, el dilluns, i en arribar... Però després vaig veure que més de 100.000 valencians, suposa que majoritàriament gent jove, veuen TV3 i veuen aquesta sèrie, Merlí. Aleshores, és una anormalitat que es puguen veure televisions d'Iran o d'on siga i que nosaltres que compartim llengua, nosaltres li denominem valencià, vostès català, però és la mateixa llengua, i que no tinguem aquest intercanvi televisiu. Això és una anomalia o no és una anomalia? Doncs hem de fer normal allò que en la realitat ja és normal. Escolti, moltes vegades, efectivament, espectadors valencians fins i tot ens feien arribar les seves queixes de que només parleu de València quan heu de parlar de corrupció. Però, senyor Morera, n'hem hagut de parlar molt aquests últims anys. Ara ja han passat unes setmanes des que va morir Rita Barberà. Amb distància, com veu l'actitud del Partit Popular en aquell moment, que es va acusar pràcticament d'un linxament i d'una persecució mediàtica i fins i tot arribant a fer-ne responsable de la seva mort? Amb un personatge que entenc que a València té una força i una vigència en la vida de les persones, perquè és una alcaldessa de més de 20 anys. Efectivament, ha tingut una transcendència important en la vida pública valenciana i nosaltres, com a Corts Valencianes i l'Ajuntament de València, separarem el que era la persona, la seva figura històrica, de la seva etapa posterior i farem el que tocava. A partir d'ahir, segons ha manifestat el seu propi cunyat, el que més li va doldre a la mateixa Rita Barberà va ser l'abandó dels seus. Les Corts Valencianes es va votar una proposta de resolució demanant-li a la senadora territorial elegida per les Corts que es tornara l'acta de senadora perquè ja no es representava. Això votarem els 5 grups parlamentaris presents en les Corts Valencianes, incloent el PP. A partir d'ahir, a mi en política el que no m'agrada és la hipocresia. Dir una cosa, fer una altra, o fer una i dir... És a dir, les coses són com són, ahí està la hemeroteca. Jo crec que el que més va doldre a la pròpia Rita Barberà va ser l'abandó dels seus. I a partir d'ahir, ahir ho deixarem, perquè efectivament té una figura en clarobscurs. Nosaltres políticament vam ser molt crítics en la seva actitud i forma de governança pública, però això és una cosa i una altra cosa és la figura humana de la senadora Rita Barberà. Portem uns anys en què estan arribant als tribunals molts casos, òbviament no només a València, però molts amb epicentre a València. Què estan fent vostès perquè això no torni a passar? Afortunadament, al govern de la Generalitat n'hi ha estabilitat, n'hi ha rigor i n'hi ha una claríssima supervisió de lo que són els diners públics en què es gasten. Per tant, els empresaris i la gent que vulgui treballar en l'economia real sap que n'hi ha un govern responsable que actua per a que aquests casos no apareguin. Nosaltres hem sigut innovadors creant una conselleria de responsabilitat social, de transparència, de relació amb les Corts, perquè ens fixem molt
en què no tornen a passar aquest tipus de qüestions. Som molt rigorosos en el que és l'ús dels diners públics i comunicar a la ciutadania en què s'utilitzen els recursos públics, que en el nostre cas són molt reduïts. Som una comunitat autònoma pobra, empobrida, diria jo, en un nivell de renta inferior, que paguem com els primers. Entonces, m'hem posat tots els mecanismes per a dir-li a la gent que el que estem fent ara a nivell institucional és per a evitar que passi el que ha passat. Ara, també li he de dir una cosa. Hi ha hagut un ensenyament contra el poble valencià. Perquè el cas Gürtel, el cas d'Estraches, de Francisco Camps i altres casos, això va importar de Madrid. I el muntant econòmic de totes aquestes operacions és significatiu, perquè nosaltres al País Valencià diguem qui furta un ull, qui furta un ou, furta un bou, és a dir, qui furta una cosa petita, després però a nivell de muntant gran, potser estigui el cas que afecta el senyor Rus, Alfonso Rus, president de la Diputació de València. Però el muntant gros està en altres llocs de l'Estat, bàsicament en Madrid, però només es parla en cachondeo, en sorna, en burla del poble valencià. Quan no és el poble valencià, va ser un partit determinat. Un partit determinat i en casos que són molt inferiors a lo que representa Madrid. Per tant, aquest ensenyament del poble valencià, nosaltres el combatirem. Potser aquest ensenyament, que segurament ha existit i amb generalitzacions que no valen, ve pel fet que, en tot cas, l'electorat valencià ha anat revalidant elecció darrere elecció aquest partit. Bueno, però això té unes altres explicacions. És a dir, això té unes altres que ara serien molt llargues de determinar. Ens van prometre una terra mítica, vivíem en el món més meravellós del món. Això, fins a l'últim govern de Zapatero, Zapatero era el malo maligno que ens ho furtava tot, tenien una presència en els mitjans de comunicació d'una forma molt gran, tenien un sistema clientelar molt important, i en el moment que Compromís estava allí, el 2011, en les Corts, en l'Ajuntament de València i Joan Baldoví al Congrés dels Diputats, quan a Madrid i al govern valencià governaven els mateixos, es va caure el castell d'artificis que es van muntar. I la gent ha començat a veure tota la debacle que hem patit. Hem perdut el sistema financer valencià. Bancaixa i la CAM, alguna d'aquestes entitats adquirida per Banc de Sabadell o el Banc de València per la Caixa. Hem perdut molt, ens hem empobrit i la gent ha obert els ulls. Per tant, estem en una època de reparació, de refer, d'analitzar què ens ha passat i de fer les coses millor. És evident que el poble valencià ha votat d'una forma molt majoritària al Partit Popular, però jo confio que això no va tornar a passar, perquè la gent està comprovant que aquest canvi que se va propiciar és un canvi sòlid, estable, que soluciona els problemes de la gent, que parla en claretat al nostre poble, que reivindica allò que hem de reivindicar, que demanem igualtat, és un dels principis de la Constitució, i que estem en una dinàmica positiva. Les perspectives econòmiques del nostre país són bones i alguna cosa estarà fent este govern per a crear les condicions per a que aquestes condicions siguin encara millor del que ha de ser en l'economia real. Per tant, estem en una època positiva per al que és el nostre poble. Deixi'm acabar on hem començat, que era a Catalunya, aprofitant que vostè és avui aquí de visita. Compromís amb els seus diputats a Madrid, amb Joan Baldoví al capdavant, ha aconseguit un protagonisme en aquest últim any. De fet, després de les primeres eleccions va haver-hi un intent d'última hora d'intentar aquest govern, que és possible al País Valencià i que ha estat impossible a nivell de tot l'Estat. Però m'agradaria preguntar-li, ara com a membre de Compromís, sap que aquí estem a l'espera que el govern convoqui un referèndum a finals al setembre del 2017. Un referèndum que el president Puigdemont ha dit que el convocarà sí o sí, amb acord amb l'Estat o sense acord amb l'Estat. Compromís dona suport a aquesta fórmula del referèndum o referèndum? Nosaltres ja vam donar suport. Compromís, el diputat Joan Baldoví, quan el Parlament de Catalunya va demanar al Congrés dels Diputats, en tres portaveus, el senyor Turull, Marta Rovira i crec que el senyor Herrera... Joan Herrera. Sí, però ara li estic preguntant pel referèndum no acordat. Però deixem que li diga. El fet que nosaltres votarem a favor de transferir aquesta competència quan sol·licitar al Parlament de Catalunya va suposar que alguns mitjans de comunicació a València es digueren que Compromís apoya l'independentisme. I això és dolent per vostès? Sí, perquè nosaltres no som independentistes. Nosaltres creiem en la construcció europea i una Europa cada vegada més forta i un paper de les entitats infraestatals que tinguen més instruments per a atendre les seues competències. Nosaltres no estem en aquesta dinàmica.
seria llarg de contar. Ara, com veiem el procés? Pues, el procés nosaltres, en respecte, nosaltres el que sí que diguem és que volem cooperar amb els nostres veïns i sobretot amb aquí que compartim cultura, llengua i compartim elements fonamentals per a poder avançar junts. Infraestructures, model econòmic, visió del món. Compartim moltes coses i en aquest sentit nosaltres el que volem és cooperar. Sí, però hi haurà un moment... Des del respecte... Li dic perquè hi haurà un moment, si aquest referèndum es convoca i aquest referèndum és prohibit pel Tribunal Constitucional, en què estarem en aquest famós xoc de trens, del qual també fa anys que en parlem. Si això arriba, el Compromís té decidida quina serà la seva posició. No, no ho tenim decidit perquè la veritat és que no ho hem pensat, no ho hem reflexionat. Coneguem la situació en la que es troba el procés. Coneguem, però nosaltres no som qui per a dir el que... Ja van dir el que van dir en aquell moment. Sempre som més partidaris d'un bon acord, d'una bona solució, que d'arribar fins al moment. És cert que l'extremisme demostrat per el Partit Popular, el senyor Mariano Rajoy, en els últims temps ha provocat aquesta situació, aquesta situació de recentralització que a nosaltres ens perjudica. Nosaltres el que ens hem de dir és que aquest model d'estat, aquest traje que va sorgir en un procés històric determinat, s'ha quedat curt per a aquells que tenim una identitat nacional sòlida i clara. I aquesta recentralització no ens interessa. A nosaltres ens acaben de tombar les lleis del dret civil valencià que afecten a moltíssima gent. És a dir, aquesta situació ens incomoda profundament. S'ha produït un trencament del consens constitucional inicial. Això ho van posar de manifest molts pensadors i el que li puc dir és que jo, com a president de les Corts Valencianes, em preocupa moltíssim la intromissió del poder judicial instrumentalitzat, crec jo, des d'un punt de vista partidista, en la intromissió en els debats legítims que qualsevol cambra parlamentària, com el Parlament de Catalunya i les Corts Valencianes, puguen fer. És que és inaudit. És que aquesta intromissió considera que és perjudicial per a la salut democràtica de les nostres societats. I això és el que crec que s'hauria d'evitar i s'hauria de buscar fórmules de política en mayúscula per a solucionar problemes. Així n'hi ha un conflicte expressat democràticament. Jo el que vogue és per buscar vies de solució a aquest conflicte en el que ningú guanyarà al 100%, però que ens podria servir per a continuar avançant junts. Vostè és president d'un Parlament. S'imagina que Carme Forcadell pugui arribar a ser inhabilitada? Des del meu punt de vista, seria una merma democràtica d'unes conseqüències molt negatives. No considere que per organitzar i per fer un debat sobre una resolució institucional, sobre una resolució declarativa que no suposa ninguna mesura legislativa, algú pugui ser inhabilitat. Jo espero que s'imposa la cordura, el trellat, com diguem al País Valencià, el sentit comú, perquè és una situació bastant inaudita i que no té parangó en l'Europa democràtica en la que afortunadament vivim. Enric Morera, moltíssimes gràcies per passar pels matins, que aprofiten aquesta visita a Catalunya i per estar-se a parlar una mica de tot. Lamento que entre les informacions que hem donat hi hagi la d'aquesta pluja, que és necessària, però que per la collita de taronja no sé si acabarà de ser bona. I deixem que li diga que estic molt content que Paco Alcácer, jo soc del València Club de Futbol, s'hagi estrenat... Sí, a Qatar. A Qatar. A David Villa li va costar més. I a Luis Suárez també li va costar, però crec que és un gran jugador de futbol i tenen vostès un bon delanter en el Barça. Jo sóc del València. Que vagi molt bé, senyor Morera.